Bueno, bon dia a tots. Avui anem a fer la ferrata de la Virgen del Castillo. Bueno, és una ferrata molt maca, amb una bona timba. Maca. Bon espolón. Sí, un bon espolón. I bueno, com que aquí està fent, almenys ahir va fer molta calor, intentarem espavilar-nos perquè no ens agafi la solellada. Ara travessem el riu. I cap a la ferrada. Hem arribat a la surgència. A la Fuente de Mascún. Sí. I aquí tenim la surgència. Bon, surt l'aigua de dalt de tot. I aquí dalt és on estava el marruendo aquell. Fent aquesta paret, que això és una bestiosa. Podem anar cap amunt, no? Pugem ja cap a la Via Ferrata i sembla un bosc, això, oi? Amb tanta aigua tot ha crescut que fa por, eh? Elemento para repelar, bon aceite, no? Cura dinàmica. Per aquí com és? Casco, cable, és el que aquí, no? Fila. I cable dent. I la corda per... Quan estiguis a dalt... Sí, perquè així ens anem filmant, no? Bueno, anem a començar, eh? No, no l'has de deixar aquí, aquí no el pots portar el braç, així. T'arriba a portar el braç? Sí, de pedra, jo he dit jo. Come on, baby, say my name.
sortir, no? A la grapa. Vale. Bueno, comencem la via. Sí, hi ha un desplom i tot aquí, ja. Vale, començarem. Primera grapa. Que patina un colló, aquesta pedra. Patina moltíssim. Hauràs de fer un passet més tu i m'espero aquí. Just for my sake.
estic gravant el passet aquest lateral. Ahí. Ahí. Vámonos. Vámonos. Sí, és una mica així, no? Sí, és de sortir... Això seria la meva top tònica, una aquí. No, jo he pujat bé, per la... Com que tenen mirant, més o menys ja vaig veient el que fa la... els bucles aquests que fa i això, que són una mica emprenyadors. Sí, molt bé, molta confiança. I un és més fàcil de fer córrer. Mira, aquí es torna de cadena. Ara hi ha unes cadenes. Passarem per la cadena. Ara què, has d'anar a buscar la grapa o...? Vale, doncs llavors aquí t'esperes. Sí, ara pujo jo, eh? Sí. Vale. I el canvi. Sí, sí, ja pots. Ja pots estic fent-ho. Però l'he volcat. Vale. L'he volcat dirigant-me. Sí. Bueno, ben bé, és una escala de grapes. Una escala que va de casa. Fa una mica lateral. Una mica que queda... Perquè se'n va cap allà. Pa' que arriba, pa' que arriba. Home, estem maco. Cap a l'altra banda, sí. Et torna a corregir. Et torna a portar on estic jo. Aquesta línia. Aquesta línia. Tindràs que anar a pedra. És més fàcil, eh? Sí, és més fàcil anar a pedra que... Ja sortí. Que hi ha una cadena? I que hi ha una cadena. Vale, les sortides totes són en cadena.
Ahí vamos. Y Tierra España. Santiago y Tierra España. Te acordarás de mí. Vamos subiendo. ¿No ves? Ahí estamos. Bueno, ahora sí que has de tirar porque... Ahora te pillo, ¿eh? Rigurra. Es como de un filtro, una parte. Quiero, tranquilo. Que voy sobrado. Que voy sobrado. Sobrado. Era guapo aquest tramo, ¿qué? Sí, molt maco. Dels de divertir-se, ¿eh? Sí, està bé. Perquè té el seu puntillo. De moment m'està encantant aquesta parada. Està bé, està bé. Molt ben assegurada, molt més disfrutona. Per mi és més difícil, la cau que vam fer, que tenia dos extraploms, que me cago en la puta. Vinga. Alante, com los de Alicante. S'ha d'estudiar bé, perquè el té cadenes una mica diferent. Aquí tenia el punt. Clar, perquè has de poder canviar. Ah, sí, amb grapes. Ja deia, clar, sense grapes més emprenyador, perquè si has de fer un canvi o tens un pla... Hi ha grapes i pots ajudar molt, hi ha unes nances de pedra. No. La veritat és que està molt bé. Sí, està ben... Està ben guíssim. S'ha fet amb dubte aquesta... Ara aquí hi ha una trenalanja que no m'està molt. Sí. Continua dalt. Bueno. El dron volador ha volado. Sí. Se m'ha enganxat. Espera que col·loco això aquí. Va bé, Nico. Un segon, que tenc tu? Per mi? Sí.
Sí? Correm cap a dalt. Tu, tu, tu. Como dice la marrana. Tu. Sí, una cadena y... No te agrada. Perfecto. Y ahora... Ven a ver abajo, ¿vale? Pasito, pasito. Oh, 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 con el sortit de aquí me l'he fotut. Oh. Igual cap per avall. La cabeza abajo, si agrada. La Virgen me está bailando. Qué burro, Santi, t'has fotut. No, una hostia per tonto. Aquí, aquí sí que et vaig seguint perquè no és on tenia aquí. Sí. Veure l'espolón? Sí, ja el veig, ja el veig. Ja el veig. Vols veure l'espolón? Ja el veig. Bueno, vols veure l'espolón? Sí. Mira l'espolón, mira'l. És aquell d'allà, aquest d'aquí. La Virgen. Per això és l'espolón de la Virgen. La Virgen esta. No descansa d'aquí, si no se la publicarem amb res. Mira el que ho fiques. Pues fent la cabra, nen. Ja ho saps. Fent de cabra. No sé si... No, però si ho tinc a l'ordinador, l'ordinador sí. A l'ordinador, sí. A l'ordinador sí que ho tinc. No he utilitzat mai el 4K, ni... No. Sempre 1080. Tothom ho diu, eh? Tothom agrada 1080, perquè... Per la mica de diferència, és tant espai que no compensa una cosa amb l'altra. No, és que l'altra és molt, molt bèstia. 1080 queda molt bé. T'agafa una quantitat de... Em quedaré aquí a filmar-te.
Espera'm sota de l'espoló. Vale, aniré filmant fins a sota l'espoló. Hasta la propier grapa. I t'esperes a baix, que així jo podré filmar i es veurà més espectacular de costat. Aquest és el que... Aquest és el que li don nom. Ja. Mira, tenim allà la Nina. No sé, jo prefereixo així, no? Com donarà més espectacularitat? Sí, o així que bé surt el... Però ja tindré la paret de la muntanya i no es veurà. En canvi, aquí et veuré volar. Aquí, així. Ara sí, d'on va la impressió des d'aquí? I els estraploms no són de gran calau. Que te lo deja, sí. Aquí tens un bon peu, per sortir. Subiendo. No, dalt, tu puja dalt. Ja, però... Ja. Sí, el canvi, ja està. És el canvi que te'n vas al buit i ja està. Com
Atacaguitos. Vinga, que jo me canso, que jo em canso, nen, aquí. Buaca, buaca, buaca. Buaca, buaca, chiquillo. Everything has a price tag on it, and so do I. My wanna be friend. I ain't no vine, no apple tree. Can't afford to give myself an alpha for free. Why everybody charge me for something? From water to wine, but don't nobody wanna pay up for nothing. Com que hi ha bons agarres de pedra, eh? Què us sembla això? Bona alçada? Bona alçadita. Hopla. Vinga, fer-la. Oye, oye, mira que tenía. Muy bien. Muy bien. Sí, sí. Es guapa, es. Es de disfrutar, es de disfrutar. Força 3 no. Passa res de por? Jo no veig la Força 3. No passa res de por? Perquè està molt ben assegurada, està molt ben feta. Tens graons a tot arreu. Sí. No, no, Força 3. La timba és maca, eh? No te lo deje, José, no te lo deje atrás. A més, la pedra té garres per tot arreu, vull dir, que si no tinguessis grapes la faries igual, quasi, eh? Aquí.
Sí. Ermitagno. Ja hi ets? Ja veus l'ermita? Tinc que sortir. Aquí em posa cadena per posar-li, perquè... Bueno, perquè també si la gent no... Per això jo vaig més segur pujant per la pedra. He fet una olor cremat. La cabra, potser és la cabra, La cabra, la llana aquella de la cabra. Ah, això. Això. Molt, aquesta canal molt, sobretot que baixen per aquí. Sí. Quina? Ja venim d'allà baix. Espaterrant. Bueno, m'ha arribat a dalt. Aquí tenim les runes del castell. Per això es deu dir la Virgen del Castillo. Ah, doncs és ermita, ermita. Com que posa Virgen del Castillo. Sí. Bueno, ja hem fet la ferrata. Molt maca, per cert, perquè és molt aèria. Què? Ja m'han indicat estar. La ferrata continua per aquí. Hem de tirar enrere, Santi. Pues anem-la a buscar. Ui, mireu. Sí, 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 anem a buscar-la. Però això, què és això? Anem a buscar-la. Com que no s'ha acabat això, l'acabem. L'acabó, sí, ja està. Ojo aquesta grapa d'aquí, que està suelta. Aviso. Aquesta que tinc al peu. La primera? Sí, ara que el tinc una miqueta. Perquè se'm mou. Bueno, i aquí cuidado amb les mans, perquè està ple de cagades de cabra. On poses la mà, sí.
Ya. Sí, y cuidado aquí que hi ha la merda. Per tot arreu, vull dir. Aquesta, jo, ara... Bueno, va ben viagal, eh? Sí, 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 sí. Bueno, aprofita tot l'espolor. Sempre és una alegria que no s'hagi acabat. Sí, s'acaba l'arbre. Espera, eh? Hi ha de merda de cabra. Un segon, eh? Ara sí que estem a dalt, eh? Sí, és que goi d'on estem, eh? Goi d'on estem, eh? Mireu, aquí tenim l'ermita. Hola, que maca! Bestial, eh? Mira l'ermita aquí. L'ermita. A la Verge del Castell, allà surt la torre de Rodellar, la torre, cuiteu on estem, cuiteu, estem aquí dalt, hem pujat des d'allà baix, des del canó, cuiteu aquí dalt, home, estem tan alts com... Com a la costera, eh? Sí, estem a l'altura de la costera. A l'altura de la costera, eh? Brutal, eh? Això puja, eh? Vinga, nene, et deixo que facis els sonors, va. Et deixo que facis els sonors de tocar la placa final. Ara que el sol, no sé si sortirà ben filmat, perquè... Sol... Ja la tenim aquí. Tuta nuestra. I aquí l'ermita, aquí baix. Bany. Ep. Feta. Molt bé, eh? Feta. Molt maco, eh? Feta. De veritat, molt bé, eh? Mira, has superat les meves expectatives. Eh que sí? De tota manera, ja em dóna la impressió que no molt llarga, molt llarga. No, era el que passa, és que és vertical. És vertical. No, no té lateral. This I can see, and I can't help but wonder what you really think about me.
image that you have of me, it only exists in your mind. What seems to take so long goes by in the blink of an eye. I don't wanna put nobody down. Anem pujant. S'han trobat aquesta font, Font Ciatges, i és aquesta font d'aquí que la tenen tapada. Ah, es deu poder obrir. Hòstia, que és maca, tu, és com molt curiós, eh? Espera, que entro. Si no, no tinc... Ara. Sí. To kick it to me. Can you remember where you were at before you turned your head my way?